Benvinguts a Cat Tomàquet. Avui tenim entre nosaltres la persona que decideix què sona a les festes de Catalunya. Un tipus de programador musical de sales de concert, discoteques, festivals, tot tipus de festa, i també l'encarregat de fer un bon remix quan una cançó ha arribat al seu èxit. Ell és Mon DJ. Benvinguts a Cat Tomàquet. Benvingut, Mon, com estàs? Bona tarda, encantadíssim d'estar aquí a compartir uns comentaris amb tu, la veritat. Molt bé, que guai. Com ha estat el dia d'avui? Què has fet? Avui, no sé, com estàs? Bé, estic bé. He fet la rutina matinera de sempre, que és despertar-me, portar la meva filla al col·le, anar a fer esport, que això sí que és sagrat, i llavors és feina de despatx, ja sigui factures, fer música, parlar amb promotors i anar lligant ja no només el que queda fins a final d'any, sinó ja parlar de l'any que ve de l'estiu. Sí que bé, l'any que ve estiu ja, Ojo. Sí. Hi ha cosetes. Aquest estiu jo crec que una de les cançons més destacades que vas treure, que a més jo he estat involucrat en algun vídeo i tal, és el remix de... és Actitud. Correcte. Actitud original i remix, no? O sigui, hi ha com dues. Sí. Com valores la rebuda? Com has vist? Superbé. La veritat és que treballar amb vos sempre és un plaer. Ja fa anys que ens coneixem amb en Guillem, des del 2018, que vam fer el remix de Volcans. I ell tenia molt clar que volia utilitzar aquesta melodia, vam fer la base i superbé. Llavors vam fer una versió més de discoteca, que era el remix amb Atrapella. Exacte. I supercontent, la veritat és que molt bé, ha tingut bona acceptació. Vam arribar a ser número 1 a Flashback. A puta mare. Molt èpic. Sí. Flashback, molt heavy. I Actitud, això, el que deia és que, suposo que algú ho haurà vist, que sortiu a l'escenari i tal. Ho he fet dos cops. Ho he fet dos cops i ja veurem si ho faig més. Quin és el... ara que deies que feies coses com d'oficina i tal, quin és el festival o concert que no pot faltar mai a la teva agenda? Potser, no sé si hi ha algun que has fet, potser, 5 anys seguits, o un que diguis, aquest poble vaig sí o sí perquè és que és casa meva, no sé. Potser tens més d'un, clar. No, tinc la sort que, per sort, vaig als llocs i repeteixo. Vaig tallant, perdó. Sí, home, mira, hi ha una festa que potser no és molt coneguda, però que allà és un festival que es diu la Festa del Litro, que és a Ulldemolins, que és un poble entre Tarragona i Lleida. Em vull equivocar. I crec que hi he anat 4 o 5 vegades, i és que la categoria allà, o sigui, el poble potser són 200, 300, no em vull equivocar, 300 habitants, es triplica la gent en la festa aquesta. I vaig molt content, ja et dic, no és el nom que té, però m'ho passo genial, i ells també. I ho penses amb en Juan Tocallac. Sí, un altre cop. Sí. Sí, que heavy. I més que potser festivals grans... Perquè el festival gran no té història. Per exemple, com fem Cabrós o Canet, ja sabeu que el funcionament del disjockey és entremig dels grups i no tens potser protagonisme que tindries en una festa més local. Però encantadíssim de poder ir participar als festivals, no es faltaria. Clar. I n'hi ha de tot tipus. També llavors hi ha festes majors grans, com Manresa, com Olot, que són brutals, i llavors allà sí que disfrutes moltíssim. I com compagines aquesta vida com de festivals, això que has dit d'oficina? Ara has dit una mica això del col·le, del gimnàs i tal, però clar, els caps de setmana, almenys a l'estiu, has fet moltíssimes dates i tal. Com ho compagines? O sigui... com dormint poc. Cafè, Red Bull, una mica... No, intento el Red Bull no, perquè el cabron, o sigui, em fa l'efecte de no dormir, però quan jo vull anar a dormir i em diu, pues ara encara no. Ja. Sí, és dur. Mira, la veritat és que amb rutines i intentant ser ordenat, perquè si vols tingueu una vida, en el meu cas familiar, adreçada, i a més vols ser bon a la teva feina i estar amb energia suficient, el que faig és acabo el bolo, i l'hora que sigui, arribo a casa a les 6 del matí i em desperto relativament d'hora, entre les 10 i les 11 ja estic fent vida familiar, fem les activitats que hagi de fer, dinem, això el cap de setmana parlo que n'he treballat, i després a la tarda faig l'hora de migdiada, tornem a estar una estona amb la família, preparo la música abans del bolo, i llavors hi ha dos camins, un és anar a sopar amb el promotor i esperar el moment de l'actuació, o sopar a casa, dormir també, descansar, i agafar el cotxe i anar-te. Però això quan toques potser a les 2 o a les 3 o alguna cosa així. És la majoria de vegades. I
I, bueno, és que no em podria imaginar, per exemple, anar-me a dormir a les 10, despertar-me a les 12 a treballar, en plan, joder, no sé. Perquè tu t'ho agafes com si fos el mood de festa, i al final és la meva feina, i jo el que haig d'estar és descansat i donar el màxim d'això possible. Clar. Llavors, moltes vegades, si vaig a sopar a les 9 amb un promotor o el que sigui, i fins a les 3 no començo... Clar, has d'estar al backstage així, amb el mòbil... Sí, clar, i tampoc no podem fotre 60.000 cubates, perquè lamentablement sortiria la sessió com sortiria. Per tant, ara ja prioritzo el donar bon servei, per tant un bon show, i per tant donar millor show si estic descansat. Això, bueno, crec que ho hem comentat una mica fora de càmeres, però o sigui, et vull preguntar si des del principi, o sigui, ara ja tens com l'estructura, ja vas als llocs, bueno, vius d'això, tal, i et vull preguntar si des del principi et sents recolzat o si et va costar molt, se t'ha fet llarga una mica l'espera de dir, bueno, ara sí, per fi. Ara és el meu moment, no? Sí. Bueno, no ha sigut fàcil, en general. Jo vaig començar un moment en què vaig començar amb música electrònica, 100%, perquè no hi havia ni reggaeton ni res d'això. Llavors, la meva evolució ha sigut començar amb música house, passar per música progressiva, llavors l'EDM de turno, i fins al 2018, per exemple, que no vaig entrar en la música catalana, que és que se m'obri una altra porta. Amb buos i tal, no? Amb buos i tal, correcte. Llavors han vingut diversos remixos, amb catarres, amb orques... Coti per coti. Coti per coti, amb tiets, com no. I és difícil, més que res perquè també, bueno, la figura del DJ a Catalunya i a tot arreu en general, té els seus estigmes. Els DJs avui en dia estan molt preparats, no només posem música, sinó que la majoria són productors, fem música, i això, a mica, encara estem a anys llum dels grups, però ens van equiparant com a artistes en els festivals i en les discoteques, no? Una mica això. Sí, ara, bueno, jo això ho he vist, que a poc els productors, més que els DJs, potser, però els productors s'està com... Potser en Bizarrap, jo crec que influeix. Bastant. El fenomen Bizarrap, com que el productor pot ser algú guai, també, que abans era com... Bueno, sí, el productor, bueno, saps? Ningú sabia qui era, saps? I jo crec que a partir de Bizarrap és com, que un productor pot ser una estrella, saps? També. I jo crec que la música va amb els roots, jo crec que, no sé, els roots és com que el tinc bastant en compte, jo crec, és com que el mencionen, no sé com dir-ho, però els productors jo crec que estan guanyant pes. Sí, perquè, evidentment, la veu del cantant és superimportant, o de la banda, però el que fa la base és igual d'important, penso jo. Que la gent mou el cap amb el que fa el productor. I avui en dia jo crec que el DJ, si vol tenir una continuïtat i una carrera llarga, ha de fer música, si no és molt difícil avançar en aquest món. Que és només punxant i depens com d'altra música. Sí, és que n'hi ha tants que punxen, quin valor afegit tens com a artista? Tens, hòstia, sóc el que he fet aquesta cançó o faig, no sé. 100%. Després de tant temps, bueno, amb el món de la nit, has anat a moltes dates, moltes nits, què és el més heavy, el més fort que t'ha passat o has vist al món de la nit? Hòstia. Clar, és impossible. Segurament no es podria dir, per micro, o més gros, no es podria dir. No sé, han passat coses des de que arribes al bolo i no hi ha els plats, o coses d'aquestes heavies, de que gent et tira coses que dius, no vull això, que des de baix. Buah, casquen. Sí, i llavors, bueno, passen diverses coses. Que t'has de controlar, en plan, tampoc et pots posar en baralles ni coses. No, al contrari. Mai he tingut cap baralla per això. Prefereixo que... No em facis dir alguna cosa concret, però passen moltes coses. De tot. Passa de tot. Més cada dia. Sí, molt més. Més que la dama geladera. Però menys, exacte, segur. És que el pot petit. Però sí que jo crec que tampoc passa tant, saps què vull dir? Passen coses, sí, però ja al final... Que s'ha estigmatitzat, no? Potser que és com molta droga, molta cosa... No tant, no? Ni bevem. La majoria... Jo vaig als bolos i és concentració i fer bé la feina, i això jo crec que s'ha professionalitzat molt aquests últims anys, i això és bo. Clar, és superbo. I abans deies això del poble aquest, però bueno, et volia preguntar quin és el teu públic preferit, en plan, si és, no sé, el públic català o algun lloc que potser no et coneguin, potser et veus al Tomorrowland i dius, aquest públic és una passada, o no sé. Bueno, mira, et diré que tampoc he voltat molt pel món, he fet gires a Mèxic, a Europa de l'Est i a Tòquio, a Taiwan, perdó, i et diré que el públic mexicà és increïble. O sigui, ho donen tot d'una manera... Qualsevol cançó, com per exemple, aquí, per exemple, si tires una cançó que no coneguin, els hi costarà més, allà pots tirar el que vulguis, que ells tingui un bombo, t'ho salten tot. I és molt, molt agraït, I llavors a Catalunya, perquè estem aquí a Catalunya, la veritat és que tenim un sector molt, molt agraït en general. També és veritat que depèn, si tu ets l'artista que punxa entre dos concerts, potser la gent no veurà tu, per tant, passes més desapercebut, però si vas a un festival o una festa major en la qual la gent t'espera a tu, hòstia,
és molt guai, sincerament, jo ho mare cada nit. Que heavy. Llavors, bueno, anava a preguntar què preferies, si produir o ser DJ. Suposo que és DJ, però el que dius això, potser el calor de la gent, tal... Jo vaig néixer sent DJ, i llavors vaig fer productor perquè em vaig donar compte que si volia créixer, havia de fer-ho d'aquesta manera. Molt bé, està bé. I bé. Vale. Que és que potser productor és com el contrari, que els agrada més el d'estar tancat, fer música, el productor pur, em refereixo, i no els hi mola tant fer shows i tal. Suposo que són els dos mons. A mi m'agraden les dues coses, de fet, jo sempre ho he dit, jo començo, les produccions les començo a casa i les acabo a l'estudi del Bertí, que d'un altre productor final, en el qual té el so perfecte. Vale. I a mi el que m'agrada és anar a punxar. Produir sí, tinc la idea sí, però jo no vull estar 8 hores tancat. Clar, punxar és el guapo. I com decideixes quan fer un remix o no? Bona pregunta. És dur. Bueno, suposo que quan triomfa, suposo que t'ha d'agradar... Sí. O sigui, comencem pel revés. Tu fas un remix d'una cançó que no triomfi, és molt difícil que li donis la volta. Molt difícil. En canvi, si tu agafes una cançó que per si sola ja funciona bé i tu ets capaç de donar-li un aire diferent i que per una altra banda obri moltes portes, doncs guai, que és el que ens va passar. Sobretot l'exemple clar és Coti per Coti. Coti per Coti ho va passar. Una cançó que va, si no recordo, 90 BPM, la passes a 130 amb electro latino. I clar. Una altra marxa, i li estàs obrint unes portes a llocs que potser l'original no hauria arribat. 100%. I ja s'aprèn de la base que és un hit mundial. Sí, però que amb allò és com pots anar a qualsevol lloc. Pots anar a Madrid i la gent, hòstia, ¿esto què és? Saps? I és clar que és tal qual. Però bueno, és prou error, Jo hi ha molts remixos que he fet que s'han quedat allà i... Bueno, és això, al final després... No sé on ho vaig veure, allò de... En plan, Rosalía té 70 cançons i 10 hits. Taylor Swift té 150 i 40 hits. En plan, que és això, que al final no triomfa tot, o sigui, ningú triomfa en tot, saps? O sigui... I moltes vegades, per exemple, Juan Magán està vivint encara el disco aquell de... Clar, en plan, sonríe más... Està visquent, i que ho fa de puta mare, però no li cal... I va a festivals, va al Ser Festival i canta i tal. Està a tope, ara. I diu d'allò, és que és perfecte. I que al final no s'ha de trencar el cap dient hem de fer música constantment. Bueno, si tens un any bo i pots dir... Si fas lo històric és lo guai. Com és el procés que els artistes acceptin el remix? Perquè entenc, bueno, no sé, que no és cap secret que alguns es paguen, vull dir, o la majoria. Suposes de pagar alguna cosa, no? És per tracte? En plan, és donant-se la mà? Mira, no sé. al principi el complicat és que et facin cas. Vale. Dius, hola, soc un productor, quan no tens un bagatge darrere, dius, hola, vull fer-te un remix, dius, però qui ets tu, què has fet a la teva carrera musical? Llavors, quan n'has fet 3 o 4 i tens cert reconeixement, o han funcionat, llavors és més fàcil que t'escoltin. Vale. O fins i tot que et vinguin a buscar ells. Vale. Hòstia, tinc aquest tema, em podries fer un remix, tal i qual. Llavors, diguem que la pilota està a la teva taulada i tu decideixes què no fas. D'aquests n'hi ha alguns, però, no ens enganyem, els hits, si tu els vols remesclar, has de trucar a la porta i hola, mira, hòstia, la Marina està morena, què et sembla si em passes les pistes i em faig una cosa una mica més canyem, per exemple. Sí. Llavors va per aquí. Però bueno, la veritat és que tenim bon rotllo i també moltes vegades tu tens la teva pressa, perquè llavors treure el remix ja i moltes vegades has de pensar, hòstia, és que la cançó original està fent el seu camí, ara un remix potser li tiraràs una mica el rotllo, espera't. Vale. Però això que jo tenia entès, tipus, bueno, deu pagar la majoria, no sé, en plan, pagues els drets o el que sigui, no sé, saps? En plan, bueno, com quan fas un remix de, no sé, de Michael Jackson, que has de pagar, saps? Sí, però ja d'entrada no podries. Però em refereix, no, el que fas és, tu demanes si pots fer el remix i llavors tu ho firmes editorialment amb una discogràfica i ells et donen un tant per cent del remix, no de la cançó original. Vale. Bueno, clar, vale. És que vull dir, sí. Aquests, doncs, bueno, depèn, si la cançó sona a la ràdio, doncs generes més o menys drets, si la cançó puja molt de Plays Spotify, generes més o menys drets. Vale. Però el gran valor de fer un remix, per un artista en el meu cas, és que si sona el remix, la teva marca puja. Clar, perquè és el seu remix, vale. Clar, és i llavors, hòstia, portem el que ha fet el remix, portem aquest discoteca, que ha fet el remix i tal. Que guai, vale. Tot és una gran estratègia. Penses que TikTok és fonamental per la indústria musical actual? Per lo bueno o per lo malo, sí. Mira, comencé explicant-ho per lo dolent. Lo dolent és que TikTok ha fet que els temes es cremessin molt més ràpid. O sigui, un hit, per exemple, de fa 10 anys, et podia durar 2 anys, un hit, i que sonés a la ràdio i tal. 100%. Ara es crema tot molt més ràpid. A pista, que notem els disjockeys? Que la gent coneix la part de TikTok. I què fa això? Que tu hagis de canviar cançons cada minut, perquè si no coneixen la cançó ni la ballen. Perquè tornem a la idea que t'explicava abans. La gent només balla el que coneix, ja.
És així. En el open format, sobretot. I fas lo de posar com part de TikTok, tot TikTok... No tant, no, perquè m'he acostumat a canviar de cançó cada minut ja. O sigui, en una sessió d'una hora i mitja poden sonar, no sé, 70, 80, 90 cançons. Sí. És que ha canviat molt la cosa. Abans la gent aguantava 5 minuts la cançó i no passava res, i aguantaven els 2 drops i les 2 patades i no hi havia res, i ara oblida't de deixar 2 drops la mateixa cançó, o és el hit del moment. Quédate, o la Karol G, hòstia, ha de ser un hit mundial perquè puguin aguantar els 2. Ara que parlem d'això dels temes clàssics i tal, tens algun remix somiat tipus, Billie Jean, seria una passada haver-lo fet. Hòstia, és una bona pregunta. Van amb diners il·limitats o amb permís il·limitat. Clar. Tipus, no sé. Bueno, tira Michael Jackson perquè és el super d'allò, sí. Potser ja... Never gonna keep you... No. Mira, hi havia una època que m'agradava molt el The Final Countdown de Europe, en temazo, però aquest, com que al final... Que me la pots posar, no? Sí, tu pots agafar els parts més o menys i pots fer un remix no oficial, no? Clar. No sé, a mi amb el Serà perquè t'estimo, que primer va néixer com italià amb el Dani BPM, aquesta és una cançó que jo amb les cançons italianes tinc molt bon rotllo, i havia fet de les primeres que tinc, una es deia Divertimento i era en italià, i aquesta la tenia al cap, i fa 2 anys la van fer i realment s'ha fet un hit, perquè això funciona encara a hores d'ara, i llavors la van fer en català amb en Guillem de Buos. Clar. Hi havia Serà perquè t'estimo sense Guillem. I tant, Serà perquè ti amo, era en italià. Serà perquè ti amo, sí, que tu la poses aquesta. Clar, jo la poso. Aquesta que la de Guillem. Jo poso, depèn dels llocs, poso una altra, perquè la intro la tinc gravada, que va en visuals, la tinc gravada amb aquesta, amb la italiana. Llavors, per això, moltes vegades fa molt així. La de Pedro, aquella, és de... També, Rafael Acarrà, també, de Pedro. I la Guapata és la de Tecno. Sí, exacte. Que heavy. Sí. Ara que deies lo de sortir de festa i tal, et volia preguntar què hem d'aprendre els catalans a l'hora de sortir de festa? Hòstia. Que hem d'aprendre... Jo puc comparar-te amb l'època que sortia més jo, que ara no surto tant, la veritat. Jo crec que estàvem més disposats a passar-nos-ho bé i molt menys del gravar el mòbil i històries d'aquestes. Clar, és que hi ha molt mòbil, Ara és molt... És que jo crec que ens ha portat moltes coses bones al mòbil, però en aquest cas hem perdut. Hem perdut festa, hem perdut espontaneïtat, hem perdut moltes coses que no es recuperaran, no? Jo abans... Quan no hi havia tants mòbils, tu, si volies lligar, tenies que anar a la discoteca. Clar. I ara ja es porta la feina feta de casa. Vull dir, ja està tot fet abans. Sí. Llavors, entre que també penso que hi ha un canvi de cultura, que abans la gent bevia molt més i no hi havia tants controls. Clar. No dic que sigui bo, No, vull dir que hi havia molta més llibertat en aquest aspecte. I ara no, ara realment entre l'esport i que hi ha molta més conscienciació de que beure és dolent. Es podia fumar. Ara no es pot, és molt heavy. Ha canviat, el mood que la gent va a la discoteca ha canviat. Jo penso que fins i tot, com que estan tot el dia amb les pantalles i a la discoteca potser és el moment de socialitzar una mica, estan menys pendents del disjockey perquè és que, hòstia, és el moment de veure els amics, poder o no? Balles una mica, sí, és veritat. Sí, que la gent intenta lligar també, també. Però no creus que ho porten ja molt avançat de casa i parlat des de... No sé. Sí, hi ha menys d'allò, també hi ha com una mica de vergonyeta, també, potser veus alguna i li demanes l'Insta, segueixes, bueno, potser aquell dia ja no passa res, bueno, sí, és diferent, jo crec. És diferent. Però sí que abans la gent ballava molt més que no pas ara, Però bueno, ens hem d'adaptar i aquí estem. A tope. Creus que els catalans... Això no és per buscar crítiques, pot ser que vulguis, però creus que els catalans tenim una bona cultura musical o que encara està una mica tancat? Perquè això aquí molta gent que ha vingut aquí estan una mica... Que la gent que ha vingut així com més urbana, tal... És com que queda feina per fer com de canviar mentalitat una mica, com d'obrir... Entenc, saps? Sí, jo crec que ha canviat en els últims 5 anys, tot això. La gent està en aquest sentit, accepten música urbana en català, i això ha ajudat a molts grups a créixer, i de fet ha crescut perquè molts grups s'han apostat per aquest tipus de música. Llavors, jo crec que a Catalunya estem bastant bé ara. Jo defensaria un dels millors moments, no els millors, però dels bons moments. No estic comparant l'època de Pet, Sang Traït, tot això que va haver-hi un boom, després amb Charango, Buos i Catarres també va haver-hi un altre boom, i ara estem vivint un tercer boom importantíssim, no?, de la música catalana. 100%. Tot i que, també et diré, jo soc defensor de la música catalana, però tu vas a una discoteca i tu no pots posar 3 temes seguits en català. En una discoteca open format, normal i corrent, que no sigui una festa típica, saps? Que vull dir, no, perquè pots posar-los i els defenso i ho faig.
però has d'anar-los mesclant amb 3 d'aquestes, una d'aquestes, 4, saps? Perquè si no... Sí. I a mi això m'ha passat aquest estiu, no sé quina discoteca era. És així bastant... Macarella, pot ser. Sí. Vaig estar allà i va sonar Figaflaues, però remix era, no sé. Solucions i no problemes, crec. És el meu remix. Sí, però eres tu, no? Sí, no era jo. Pues això, va sonar i vaig pensar, hosti, que guai, saps? Estava allà amb lletres sense màscara, en plan, perfecte. Sí. Però segur que el següent no era en català. No. Però aquella se va tothom a tope amb aquella, i jo vaig pensar, hosti, que guai, saps? Fa anys, això era impossible. O sigui, jo potser fa 4 o 5 anys, 0 en català. I això, trencaré una llança a favor nostre, els remixadors o productors que fem remixos, perquè això hem aconseguit acostar la música catalana a les discoteques. Això és molt important. No només jo, sinó hi ha molta gent darrere meu, com jo, que fan remixos d'aquest tipus i que els estan funcionant i que ojalà n'hi haguessin més, perquè realment això fa que la música catalana tingui més opcions de sonar en discoteques. Clar. Hi ha gent que aposta més a posar el hit del moment en remix, vale? Però hi ha gent que no, hi ha gent que sí que el remix hi ha sales que aposten molt per la música catalana. El de Clap, per exemple, Mataró. Morena ha sigut top 20 a Espanya. O sigui, això és surrealista. O sigui, això és... Ja... Clar, perquè és com un mambo d'aquests, un merengue així, que la gent diu, pues està guai. Està guai, algú de Madrid o tal. Té molt mèrit, perquè encara a hores d'ara el tema de la llengua fora d'aquí es veu com està, i té molt mèrit que s'escolti tant això fora, És una passada. Això m'ho va dir Àngels de Hàlic, que no s'ho creien, que era com, uau. Sí. No s'ho esperaven tant. Es va juntar el ball, que va ser creu. Clar, és que allò és clau. TikTok, és molt fàcil. El mambo que entra molt bé, llavors, bueno, els acords poden recordar alguna cançó. Ells penjaven també a Insta, que això és molt important, que em van penjar a mi, també. També? Sí, que bo. Que jo vaig fer perquè vaig pensar, hosti, si estan penjant a tothom, jo ho vaig a fer, que em pengin, saps? I és veritat que penjaven a gent qualsevol, vull dir, gent que no fa contingut ni res. I això també mola, tipus, uau, faig a veure si em penja Figaflaues, saps? Suposo, no sé, és com que s'ha posat molt de moda. Sí. I això és brutal. Figaflaues, tio, ha fet una patada. Aquest any. Ha fet més que tu, jo crec, aquest estiu. Han fet molts, Sí, jo n'he fet exactament de juny, si contem juny, juliol, agost i setembre, he fet 78 bolos. I ells podien haver fet més. És que jo que els he vist, 4 llocs per setmana, totes les setmanes. Exagerat, sí. No sé, en plan, i que vaig pensar, pobres, saps? L'altre dia es va donar flashback i vaig pensar... Esteu morts, no? No, ho fan bé, sembla, no sé, es veu com que ho fan bé sempre, però joder... Ja. És com, potser porten 130 concerts, saps? Jo què sé, ho he inventat, però que és molt heavy, no sé. Val, vull saber quins són els estereotips que més rebeu en el vostre sector i quins són falsos o... Bueno, la majoria són falsos. O digues els falsos. Els falsos, que tots som uns jonquis. Vale. Primer estereotip fals. Que som... em surt en castellà mujeriegos. Vale. Promiscus. No sé com es diu. Exacte. Alcohòlics, ja podíem incloure amb les drogues, irresponsables. T'asseguro que la meva feina com a artista reclama una tensió brutalíssima, no puc ser responsable amb la meva feina, ni molt menys. Durant la feina, una altra cosa és que després un dia acaba el bolo, que no ho faig, i que em vagi que allargui una mica i tal, que molta gent no ho fa, jo no ho faig perquè és que l'endemà tinc un altre bolo i si ho allargo llavors ja sí que va rebentadíssim. Bàsicament aquests tres, i que és veritat que durant uns anys poder sí que tenim aquesta fama, potser venint de la ruta del bacalao, que els jocs, no tots, a més. O potser si ets molt jove, si tens 20 anys i estàs cobrant i estàs a la nit... Potser. No sé, hi ha noies, ja què sé... L'ocasió fa el lladre, sempre dic jo. Sí, exacte. Però jo crec, bàsicament, em remetiria aquests tres, vull dir que no té res a veure amb la realitat, sincerament. Clar, és que hi havia una època que venia molt el sexe, drogues i rock and roll. Això venia molt. I que, tipus, no sé, David Guetta, Tomorrowland, pam, és rei, saps? Sí, però t'asseguro que ell, com tots, hi ha l'efecte de... Llavors te'n vas, agafes tu el teu mànager, te'n vas al cotxe sol i escoltes un podcast, Això, a diferent alçada, evidentment, ens passa a tots. Tu estàs a la festa major o en el festival, acabes i te'n vas al cotxe i te'n vas sol. M'ho va dir l'altre dia una mica, vaig portar una mica el del flashback, amb companyies i tal, i va estar molt guai per cert flashback, no sé si ho veuran això, però bueno, que m'han tratat com molt bé i era com, sí, passa, menjant, barra lliure, no sé què, hi havia com gent que em tratava bé, no sé què, i que després vam tornar, giro la cantonada, em trec la màscara, no sé què, i anem al cotxe, i cada dia em deia que és raro, perquè ara aquí és com que t'han donat molta atenció i després te'n vas sol, aquí, bueno... Em va preguntar una pregunta molt interessant, que era, ara que et sents més buit o més realitzat quan estàs tornant? I jo, joder, no ho sé, tio. Mira, jo, si contestés, et diria que primer de tot em sento alliberat perquè ja he fet la feina i he anat bé, i llavors jo, tornant amb el cotxe moltes vegades, analitzo com ha anat tota la sessió. Dic, vale, hòstia, això hagués pogut millorar-ho, aquí m'he deixat de fer aquest efecte amb la gent,
i em serveix l'hora de cotxe moltes vegades, perquè si... Vas en silenci? Moltes vegades sí. L'altre dia ho parlàvem amb la Trapella. Diu, tu tornes sense ràdio? Dic, torno sense ràdio. No, també. Diu, finestra baixada. Jo torno a casa sempre si el bolo és una hora de distància de Vic, perquè em va bé per també serenar-me, perquè tu t'imagines, acabem una actuació, estàs amb l'adrenalina a tope, si no et relaxes una mica jo no dorm ningú. Llavors, em va bé aquesta hora per analitzar una miqueta com anar a la feina, també repassar una mica les xarxes, tal i qual, llavors agafes el cotxe i vas tornant. I aquí aprofito per això, per analitzar una mica. Llavors arribes a casa i a dormir. I és aquest efecte que dius tu, és el de salvar les distàncies, però sí que tens allà l'atenció de la gent, punxes, i allò com surts de l'escenari, tanques el cotxe i et dic jo el podcast, perquè el podcast hi és moltes vegades, si no hi ha silenci és un podcast d'algú i vinga. Sí, és curiós això, perquè és com amunt i avall, és raro. Sí, és una muntanya russa emocional, la veritat, la nostra feina. Però bueno. Val, creus que hi ha una edat on no es pot... O sigui, et veus en algun moment tipus, tinc... Perdó, no sé quina quantes però imagina't, rotllo, tinc 60 anys, hosti, no sé, saps, fa molt que em cuidi, no sé, no sé si tens algun moment de, doncs 10 anys més potser no els aguanto, saps, o jo què sé. Mira, jo crec que la carrera d'un artista la marca la disponibilitat i la reclamació que tens tota la gent. Si tu et van trucant i tu et mantens actual amb la música i fas música i funciona i tal i qual, no veig per què hi hagi d'haver un límit. A partir d'aquí sí que és veritat que l'energia disminueix, tu vas creixent i tu no... Jo aquest estiu he fet molts dies 3 bolos, t'asseguro que l'endemà estava... I et fa una mica de pal també, bueno, és la teva feina, però és com... Sí, llavors jo crec que tot això naturalment evoluciona cap a una manera que tu vas seleccionant, tu ara agafes tots els bolos, cada cop selecciones millor quin t'agrada més i quin no, i llavors hi ha un moment que dius, doncs aquí vull anar-hi i aquí no, potser, però jo encara estic en la fase de creixement, sí, jo no ho agafo tot perquè no em donen les hores, però sí que em veig valent per tirar endavant això encara bastants anys, aviso. Quin consell donaries a gent que estigui començant en el món DJ? Món DJ, el tinc claríssim. Aquest, o producció inclús, perquè també, així és més ampli el consell. El tinc claríssim perquè va lligat amb tot l'altre que dèiem de que la gent ho consumeix tot molt ràpid. Doncs paciència. O sigui, la vida del disjockey no és qui arriba primer guanya, no, és una carrera de fondo. Per tant, paciència, forma't, aprèn, vés-te'n a fer residències en discoteques que tu menges 5 hores sol cada setmana al mateix públic i aquí agafaràs skills per, hòstia, aquí ballen, aquí no, aquí provaré això, i a mica vas micro... Sí, perquè el micro, jo vaig començar que no parlava del micro, i ara és indispensable. Eres un robot. Sí, era indispensable. Si no parles, tio, has d'animar, ets showman i disjockey. Llavors jo sempre els recomano, perquè moltes vegades m'ho escriuen i m'ho diuen per Instagram, hòstia, què puc fer? Dic, mira, tio, forma't, aprèn tant com puguis, ser autodidacta o vés amb acadèmies, que n'hi ha molt bones, i a partir d'aquí no tinguis pressa ni xafis a ningú, tio, perquè si no tot això té memòria. Que heavy, molt savi consell, molt bo. Bueno, de veterano ja. Que guai. Si la teva passió o la teva feina, més o menys el mateix, no fos ser DJ, quina seria? Relacions públiques sempre m'havia agradat. Sí, relacions públiques d'una empresa, ser la cara visible d'una empresa. Perquè em porto... Comercial, inclús. Comercial, ho he sigut, de fet, durant molt temps comercial i compaginava, quan encara el de jockey no donava per viure, compaginava les dues feines. I de fet, en pandèmia, per exemple, quan els jockeys vam estar al pou i ens vam arruïnar tots, vaig tornar a fer de comercial perquè és que no hi havia recursos. No hi havia res. Jo havia fet bolos amb gent assentada amb mascareta i ara dic, no és igual, és que no cal fer-lo. No sé si s'ho passen bé, no poden moure's, és igual. És molt raro. Llavors, jo crec que el meu camí serà per aquí i un cop acabi la faceta d'actuacions tot això, jo crec que seguiré vinculat amb la música, ja sigui manager o... Sí, jo crec que sí. Que guai. Tens alguna data, sobretot de pròxim remix o de pròxima d'allò, o pròxim festival o concert, si vols? Mira, jo aquesta setmana he tret el remix de La Perdida, de l'Ucra, que és un remix que no és oficial, però l'hem fet així amb rotllo hype techno i que funciona molt bé, i estic pendent de l'oficialització o no del remix de Fica Flowers de la Marina Està Morena. Allà si surt. Sí. No sé si tens alguna cosa a dir, que t'has quedat algú de dir, no, mira, recordeu menjar pernil cada dia, no sé. També, recordeu escoltar sempre aquest podcast amb el meu amic Cat Lletres, per exemple. Molt bé. No, bàsicament això, que
que apoyeu a la música, que apoyeu els disjòquis, que deixeu d'anar amb el mòbil dient posa'm això, posa'm allò, perquè... És veritat, ho veus, això? Quan t'ho poses? Per favor. No, però ho llegeixes. Ah, no, moltes vegades els haig de dir, fes-ho més gran! Si veig que van de bon rotllo, dic, hòstia, fes-ho més gran perquè no ho veig. Però si és que si m'ho posen allà petit no veig res, és impossible. Vull dir... O l'Spotify. Sí. No, i heu d'entendre moltes vegades que nosaltres portem un fil de sessió i que segons que ens demaneu, home, si encaixa, vale, però si no, és que no... Clar, i que pots fer en directe la de... Vale, un moment, i en 2 o 3 cançons la coles... Sí, perquè jo no tinc res gravat, jo punxo un moment sempre, per tant no puc fer-ho. L'únic que és que segons que et demanen coses molt rares, a vegades, tio. Que coses seves, potser. Sí, o no, sí, pues estàs posant música house i dius, hòstia, no tens res de flamenco? Hòstia, doncs no. Saps què vull dir? No, resulta que avui no tinc res de flamenco. Ni avui ni mai. Ja, és dur. Bueno. Que Bota Salvaje te l'han hagut de demanar. Moltíssim. La Bota Salvaje és curiosa. Aquella dona està fent concerts, però no sé si... No hate, no és bif, però... Té més cançons, suposo, perquè fa concerts. Fa concerts, sí. Una hora ella cantant. De fet, la cançó aquesta, si no m'equivoco, l'original és el 2021. L'únic, el remix que ha fet l'Empenta va ser aquest 2024. Allò és l'exemple que un productor, un DJ pot... Correcte. Allò ho ha patat... Terrible. Per alguna gent és la cançó de l'estiu a Espanya, sens dubte. Després de la que dèiem de Si no t'hubiera conocido, potser són de les dues més reclamades. Jo crec que un secret per fer un hit és que no vulguis fer un hit. Ja. Perquè si vas pensant... Però també hi ha fórmules. La Bota Salvaje té com el... que ho criden... Sí, tu parles amb en Fernando Moreno, que és el que ha fet el remix, i li dius, tu creus que arribaries aquí? Et diria, impossible de la vida, impossible de la vida. És que és molt difícil, Ja, és que... Nosaltres amb el Cot i amb en Capde, com vam fer-lo, sí, firmàvem una desena part de l'èxit. Ja, en plan, bueno, com més o menys... Sí, que soni i tal, hòstia, això el punxo jo. És que moltes vegades el que fem és música per nosaltres per tenir contingut nou a les sessions. I si funciona ja estàs content. Com veus que va pum, la Kingsley, hola, tio. Clar, el futbol femení ho van fer molt, també la van follir, sí, ens va donar un cop de mà molt bèstia, això, sí. Vale, doncs bueno, això, qui creus que hauria de venir al Cat Tomàquet? Sempre és l'última pregunta. Nominar algú? A veure, ha de ser artista? Hauria de ser artista, no? Sí. Trapella? Pot venir, ens portem bastant bé, li puc dir. Trapella, t'ho estic dient. Vine al Cat Tomàquet. No, doncs pot... Sí, la conec. Molt bé. Vindrà. Algú més? Hòstia, no, hi ha molta gent interessant a la indústria, moltíssima gent, en Guillem de Buós. Vale, també ho sap. Ho sap més que Trapella, jo crec. Vale. Vindrà segur. Pues res, moltes gràcies, un plaer. Al contrari, m'he quedat curt de pare, menjaré una mica més, ja t'aviso, Mengem, tallo. Per això, ara sonarà la música i... ens veiem a la següent. Let's go.